Comandant, el veig molt neguitós aquesta nit. No sé per què aquesta nit ha de passar alguna cosa. Hem d'estar preparats? L'imperi sempre està preparat! Esquadró! Au! Obriu pas al comandant! Obriu pas al comandant! Podeu aplaudir! Us anuncio una bona nova que portarà a tot el poble una gran alegria. Avui, a la ciutat de David, us ha nascut un Salvador, que és el Masies, el Senyor. Això us servirà de senyal. Trobareu un infant feixat amb bolquers i posat en una menjadora.
i santa nit. Us donem la benvinguda al naixement de Jesús. Déu envià l'àngel Gabriel a Natzaret per dur un missatge a una noia que es deia Maria. L'àngel li digué: no tinguis por, Maria, tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Regnarà per sempre i el seu regnat no tindrà fi. S'aparegué un àngel del Senyor als pastors i els anuncià el naixement d'un nen que seria el Salvador de la humanitat. Els pastors es van posar en camí per veure el nadó i adorar-lo. Molt lluny d'allà, uns mags vinguts d'Orient arribaren a Jerusalem. Hola, rei! Eren Melcior, Gaspar i Baltasar. Els varen adreçar cap a Betlem, tot seguint l'estrella que havien vist a l'Orient. Li varen oferir presents, or, encens i mirra, i avisats en un somni se'n tornaren a la seva terra.